En aquest videotutorial veurem com funcionen i com es poden fer servir les taules dinàmiques. Les taules dinàmiques serveixen quan hi ha moltes dades, molt volum d'informació de dades, per poder fer-ne un resum de diferents maneres. I es diuen dinàmiques perquè es poden anar modificant cada vegada que ens convingui. Veiem-ho amb un exemple. Aquí tenim una taula on tenim diferents clients, les zones on han fet les vendes, quin venedor els ha atès, en quin trimestre s'ha fet la venda i l'import de la venda. Doncs molt bé, jo puc agafar i venir aquí a dades i taula dinàmica. Des d'aquí puc inserir-la, actualitzar-la o suprimir-la, ja ho veureu. Ara mateix inserim. Fixeu-vos que no he seleccionat res, només m'he col·locat a dins de la taula. I ja se'm selecciona automàticament. Ell detecta les cel·les que estan contigües. Per tant, ja ens ho selecciona tot. I faríem d'acord. Se'ns obre això, que aquest és el quadre de comandament de la taula dinàmica, seria el que mana, i això té diferents camps. En les taules dinàmiques, fixeu-vos que és molt important que a les primeres columnes, a la primera fila, hi hagi els camps de les etiquetes, és a dir, els titulets, els noms, perquè és el que ell detecta i em col·loqui aquí. Llavors, això serien què vull a les columnes de la taula dinàmica, què vull a cada fila de la taula dinàmica, i que vull que em doni dins de la informació. Per exemple, si jo vull saber quantes vendes ha fet cada venedor, doncs jo puc col·locar-me, per exemple, el venedor aquí a cada fila, llavors a cada fila em sortirà un venedor, i aquí em puc col·locar que em sumi les vendes. Per defecte sempre tria la suma, després veurem com es pot canviar. Si jo faig venedor i suma les vendes, seria a cada fila un venedor i em donarà això. Si jo faig d'acord, fixeu-vos que sempre em genera una taula dinàmica nova, sempre no, ara veurem com es pot canviar, i aquí tenim la suma de vendes per cada venedor. Les taules dinàmiques ja porten incorporada una espècie de filtre que si a mi només m'interessa saber el venedor 10, jo puc desplegar aquí, desmarcar-ho tot i marcar només el 10. I faig d'acord. És com els filtres automàtics, i llavors només em diu el que ha vengut el 10. I si vull el 10 i l'1, doncs ara em diu el 10 i l'1. I la suma només és del 10 i l'1. I es pinta així en blau per saber que està el filtre activat. Si vull tornar a veure tot, faria d'acord. I per què es diuen dinàmiques? Doncs perquè per editar-les i dir, no, és que a mi també ara m'interessa saber les zones, doncs només cal que faci botó dret i actualitza, o veieu que també tinc d'altres opcions, Puc actualitzar si és que les dades originals haguessin canviat, l'actualitza és per si aquestes dades d'aquí s'han modificat, llavors jo li dono actualitza i s'actualitza en base a la font de dades. Aquí a propietat seria per canviar les dades, això és per activar un filtre i això seria per suprimir-la. Si vinc aquí a les propietats se'm torna a obrir la mateixa taula i tenim diferents opcions. Si jo ara vull, per exemple, saber també en quina zona, doncs arrossegaria aquí la zona. I llavors ara quan faig d'acord, a més de dir-me quants venedors, me'ls distribueix per zones. Això de les dades, que suposo que ho heu vist, si jo torno aquí a l'edita, a les propietats, veieu que hi ha aquí aquest camp de dades. Això és perquè aquestes dades seran fixes. Tot el que posis tu a sota de les dades seran fixes. Si jo agafo les dades i les poso a sota, fixeu-vos que l'única diferència serà que jo aquí ara no puc triar veure una zona només, però si poso la zona a sobre d'aquest camp de dades, veieu que la zona passa a ser, també la puc triar. I puc triar només les dues zones que a mi m'interessin. De l'altra manera, allò són dades i no es poden modificar. No podem triar. Això és tan fàcil com arrossegar-ho, cap amunt i cap a baix. Una altra cosa que pot ser interessant és afegir aquí un filtre de pàgina. Si jo vull aquí un filtre de pàgina, per exemple, per trimestres, doncs jo ara mateix, amb les dades com les tenia, faig d'acord, el que m'afegeix aquí és que jo ara sé que estic veient els 4 trimestres. Això d'aquí surt perquè no es veu bé, ara ja hi cap. Doncs jo aquí ara mateix estic veient els 4 trimestres, però si vull puc veure només l'1, llavors les dades són d'un trimestre, o puc veure el 2, o l'1, el 2 i el 3, puc fer el que convingui. Això seria el filtre de pàgina, aquest d'aquí. Serien filtres per pàgina. Llavors, què més podem fer amb això? Si a mi el que m'interessa saber no és l'import de la venda, sinó quantes vendes s'han fet,
L'única cosa que he de fer és venir aquí i si clico aquí dues vegades, clic, clic, veieu que puc triar d'altres fórmules. Per exemple, el compte. Això em comptarà quantes ventes hi ha. Doncs faríem d'acord i en comptes de suma, fixeu-vos que ara hi diu compte. I d'acord. I ara em diu quantes ventes han fet cada venedor en cada zona. Si a mi m'interessa, per exemple, que a més del venedor, doncs que la zona o saber el trimestre, el mino d'aquí, fixeu-vos que vaig arrossegant cap amunt i cap a baix. Ara em dirà de cada venedor i cada trimestre. Fixeu-vos, cada venedor els 4 trimestres. I d'aquesta manera tu pots anar configurant la teva taula com a tu t'interessi. Llavors us he dit que sempre es crea un full nou, però que no era veritat, que això es podia modificar. Això d'aquí són aquestes opcions que d'entrada surten amagades, que les teniu aquí sota. Aquí en les opcions podem triar l'opció d'afegir el filtre, però sempre es pot afegir després des de fora. Ja heu vist que una de les opcions era afegir un filtre. Podem dir-li que ignori les files buides, podem dir-li algunes altres. I aquesta part d'aquí, que seria la divertida, seria l'origen, que això en principi ho seleccionem quan nosaltres, ho triem quan nosaltres seleccionem. I també li podem dir el destí. Li podríem dir que el destí de la taula dinàmica sigui un full nou, o sigui dins d'una selecció que jo hagi fet, o dins d'un interval amb nom. Per exemple, si creem una taula dinàmica de nou, vinc aquí i tornem a crear una taula dinàmica. Dades i taula dinàmica. Insereix edita amb la selecció actual i, doncs, jo què sé, farem una de zones i compti les ventes. Per exemple, que ens compti les ventes. I si jo aquesta no la vull amb un full nou, sinó que simplement la vull aquí al costat, aquí, en aquesta selecció, li diré col·loca-me-la aquí. Me la col·loques aquí. I faríem d'acord. I fixeu-vos que llavors tinc la taula dinàmica aquí al costat en comptes de tenir-la en un full nou com m'ha creat abans. Per eliminar aquesta taula dinàmica, si ara no la vull, botó dret i la suprimeixo. I ja ha desaparegut. I això és tot en quant a taules dinàmiques.